Aquest diumenge la Grada d'Animació va organitzar una diada amb moltes activitats programades, des d'actuacions castelleres, xarangos i un concert a càrrec de Pep Puigdemont. Però malgrat que la pluja caiguda a la ciutat va fer la guitza, es van haver de suspendre algunes d'aquestes activitats. Però tot això, la sala Turina es va emplenar i les diferents bandes de percussionistes convidades es van fer sentir. Pep Puigdemont va entretenir la mainada mentre que els de la Grada preparaven les taules per un dinar de més de 400 persones. Després del dinar varen desplaçar la festa a l'estadi municipal, on es va poder gaudir de la victòria contra el Llagostera, l'actual líder. Cap a una altra banda no soluciona el problema. A Càritas abordem els problemes de cara. Fes-te voluntari o fes la teva aportació a Càritas Garrotxa. Truca'ns 972 27 28 40.